gràcies, senyor Terrades. El senyor Joaquim Tornos, de la Universitat de Barcelona. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 10 vots a favor, deu vots en contra, zero abstencions, queda aprovada per vot ponderat. Sí, jo no he vist, no he vist el sentit de vot de la senyora Boella. A favor. 11, gràcies, 11 vots a favor, 10 en contra, 11 vots a favor, 10 en contra, com per sol·licitud aprovada. Per, perdó, era... Era en contra. Perdó. Se si repetís la votació? Sí, sí, si sí, repetís la votació, perquè si la senyora que ha votat diu que ha votat de primer favor i després en contra, el que no faré serà interpretar el que ella ha votat. Me sembla obvi. Aquí, en aquesta cambra, hi ha qualsevol. Vots a favor de la compareixença del senyor Tornos. 6 vot fa... vots a favor de la compareixença. Vots en contra. 11. Abstencions. 6 vots a favor, 11 en contra. He hi ha votat, quatre no diputats que no han votat. Perquè aquí el president s'està interpretant... El... Es, es havia produït per una per votació. No. Si s'ha produït una votació, no es pot tornar a repetir. La president. senyora Boia no ha aixecat la mà i per això no l'he contat. Primer he dit que ha votat no, no, a, per, a favor per, i després que en contra. L'únic que ha vist la seva mà... Ha aixecat el dit i ha votat a favor. Ha sigut quan el diputat Marc Sangles ha, ha dit que això no era el que es havia acordat... Perdó, el senyor ah, Sangles ho ha dit quan la senyora Boia ha dit oralment, després de jo dir 10 a 10 quan la senyora Boya ha dit he votat a favor. A llavors, el senyors angles no quan s'ha produït la votació a favor que d'aquí tenim tota la perspectiva quan jo he dit 10 a 10 eh? no és el que ella ha de dir és el que la senyora Boya ha de dir, no, no, no. és ella l'ama del seu vot sí, no? Jo no l'he vist votar per això he comptat 10 a 10 ara és ella la que ha de dir si ha votat o no ha votat no era decisiva pel resultat. Perdona, hi ha diputats que passen de votar. Vostès ara han passat de votar segons jo ho interpretava. Ara, si la senyora Boia em diu he votat a favor, ha votat a favor, he votat en contra, ha votat en contra i no ha votat, no ha votat. És ella l'ama del seu vot. Eh, ja que he dit, eh, demani desculpes perquè m'he despistat. Eh, Me'n voti en contra en, en aquesta compareixença. El resultat d'aquesta votació d'acord amb la primera votació és 11 vots en contra i 10 a favor. Si algú, un grup, ho demana, repetirem la votació. Gràcies. La representació de comissions obreres. Vots a favor.